Necessitem més Europa que mai. I la nostra Europa és una Europa social. Una Europa on la solidaritat i la fraternitat entre les persones, els pobles i els estats d'Europa ara es fa imprescindible. Imprescindible perquè la crisi sanitària i econòmica que estem vivint no és una crisi d'un lloc o altre d'Europa, fins i tot és una crisi mundial. Necessitem, per tant, més Europa, aquella Europa que inverteix en drets socials, aquella Europa que inverteix en més estats i estats més forts, especialment sanitàriament, aquella Europa que inverteix en indústria, aquella Europa que acull a tota aquella gent que ve de les guerres d'arreu del món. Per tant, reivindiquem més Europa, reivindiquem una Europa per totes i tots els ciutadans i ciutadanes que hi vivim.